el fet de que vosaltres estigueu per tot el món segur que us dona doncs, una visió molt, molt, molt interessant de què és el que està passant a casa nostra, de què és el que està passant a Catalunya, de què és el que està passant específicament a Olot, però també estic segur que podem millorar nosaltres des del punt de vista de fer-vos arribar la informació, de que sigui una cosa més àgil, de que sigui una cosa doncs, més fàcil avui en dia amb els mitjans de comunicació, doncs, des de crear potser un grup de WhatsApp i que fos més fàcil doncs, de poder-ho compartir tot el que estem fent aquí a Olot, i ens interessa molt veure com ho veieu des de lluny, quines iniciatives us sembla que fa falta prendre a la nostra ciutat, quines coses estem fent que no estan prou bé, perquè estic segur que també la visió des de fora doncs, us dona aquesta oportunitat. I a més volem que això ho feu amb tota llibertat, vull dir que si en un moment determinat van decidir començar aquest programa és precisament perquè no és precisament per mirar, sinó que és precisament per veure quines són les coses en les que es pot millorar, que es poden incorporar en el dia d'Olot. Dius que som 17 ambaixadors, que crec que és una xifra que està molt i molt bé, i tornar a repetir el que abans, no sé si ho he dit aquí, però els llocs on estan col·locats molts olotins, que crec que, i olotines, perdó, perquè em falta el femení, afegiré el femení, però molts olotins i olotines, els llocs rellevants situats en el món on estan, i que això fa que la ciutat doncs, també ens en sentim especialment orgullosos de tenir-vos a tots vosaltres en aquests llocs i de veure ja com podem continuar mantinguent el lligam i com podem continuar mantinguent doncs, la relació. La trobada només és per això, la voluntat és de continuar-ho fent. Si un any en vez de Nadal ho fem per l'estiu, no hi ha d'haver cap mena de problema. Si trobem doncs, que tots o que una majoria esteu aquí per vacances d'estiu, doncs també des d'això fer un dia, fer una trobada i sobretot això de poder interactuar, ens interessa molt saber exactament, una que estigueu ben informat, però ens interessa molt saber també l'opinió que vosaltres teniu del que està passant a Olot, de com estem fent les coses i de quines coses, de quines són propostes doncs, es poden fer.